Cada cop falta menys pel Cantània d'aquest any, que tindrà lloc el mes de juny. Aquest any hi participaran uns 4.000 alumnes de 90 escoles de 31 municipis de la comarca. Un centenar d'alumnes de la Garriga han participat aquest dimecres al matí al Teatre El Patronat en una sessió formativa perquè l'alumnat pugui conèixer i empatitzar amb el contingut del text d'aquest projecte. I és que aquest any el Cantània es titula Partícules i transportarà l'origen i l'evolució de l'univers. L'objectiu d'aquest projecte és contribuir en la formació permanent dels especialistes de música i millorar l'educació musical dels alumnes que hi participen. El Cantània es finança a través de la venda d'entrades, les aportacions dels ajuntaments que hi participen, Granollers Escena i les empreses patrocinadores.